Els botiguers. Quan la tardor s'encalla en un tebi recer i entrem en una mena de paradís formal, els botiguers remuguen perquè no arriba el fred i la venda es retarda. Jo els sento remugar sota la meva pell i m'enforrunyo amb ells en un acord perfecte. Llavors, somnio, podria somniar, que tot l'any, nit i dia, sóc un autèntic botiguer. I que tranquil em sento si ens ve el fred primerenc i algú diu: com treballen, deuen fer molts diners. I tinc l'olor de roba enganxada als cabells i bec, sovint, globs d'aigua del Canti de Verdú perquè he fet molt l'article. I no queda res buit ni res em neguiteja. I després em desperto per estimar i comprendre. Per estimar i comprendre els botiguers, fets i deixats estar enmig d'un ball inarreglable.